El que més me crida de Tica és la seva manera de transmetre. Ella transmet en passió i en il·lusió tot el que ella sap sobre l'educació, i això és el que a mi sempre me queda gravat al meu cor, la seva manera de transmetre. Tica és un referent en Almassora per la creació de l'espai familiar La Caixa dels Colors. És un referent en el món pedagògic i educatiu. L'iniciar Caixa dels Colors en Almassora va ser una alegria molt gran, perquè jo havia conegut que era un espai familiar en Barcelona, quan treballava allí com a assessora psicopedagògica a l'EAP de Sants Montjuïc, que és allí on se va començar el primer espai familiar d'Espanya, en 1991. I me pareixia una proposta tan útil, tan senzilla, tan profitosa en tants sentits, que vaig pensar, jo entonces treballava allí, no sabia quan tornaria a Almassora, i vaig pensar, si algun dia torne al meu poble, jo voldria que això se posara allí. Quan vam començar, estàvem en Caixa Almassora, en els salons de Caixa Almassora, com si fos una activitat de Caixa Almassora, però de seguida, el setembre, que vam començar ja un curs complet, va entrar l'Ajuntament i com la meva filla havia estudiat publicitat i relacions públiques, me va fer un mapa de públics i me va suggerir que contactaren la universitat, perquè la universitat tenien el màster d'intervenció i mediació familiar i així ho vaig fer. I allò va ser realment molt de profit, molt també gratificant, perquè nosaltres ens havíem proposat reforçar el rol de la família com a primera educadora, perquè la família és el lloc privilegiat on els infants aprenen els principis i els valors que guiaran la seva vida. I també evitar el trauma de la separació quan entren a escola i poquetes coses més. Però quan les professores i professors de la UJI van vindre a veure-ho, li van veure moltes més possibilitats, moltes més qualitats ja, i van descobrir valors que nosaltres no ens havíem proposat. I, de fet, un dels valors que no ens havíem proposat i que el temps ha donat a entendre que sí, és que nosaltres no vam pensar que tinguera que ser terapèutic, però ho és. Si una criatura creix en un entorn on el pare, la mare, l'abuelo, l'abuela, les persones que són referents afectius tenen una formació, saben com tractar-la, saben com atendre les seues necessitats, descobrir les necessitats d'un infant i saber atendre-les correctament fa que estiga bé. Entonces, si una criatura està bé, té molt guanyat de cara al futur. I aquest troquelat se fa gràcies a les experiències positives que va tenint en relació amb el seu entorn. I això es fa sempre. En canvi, si n'hi ha males experiències de la infància en el troquelat, també queden gravades. I aquestes males experiències faran que després isca de seguida a l'adolescència, aunque alguns diuen que ja és en l'adolescència, quan les criatures tenen 2 anys i comencen a manifestar amb força quins són els seus desitjos. Però en l'adolescència que se té antes i després, però és que se diuen als 15 anys, ahir torna a eixir en molta més efervescència tot el que no s'havia resolt durant la infància. I se nota també després quan la persona troba parella, se nota quan forma una família, perquè intentem, sense donar-nos compte, repetir models i el que hem rebut a la infància intentem donar-ho als nostres fills. Cada família ve en el seu punt de partida, potser al principi parlem un llenguatge diferent, però si venen des dels 9 mesos, un curs, un any i pico, 2 anys i pico, que són 3 cursos, podem normalment arribar a entendre-nos. I recordo una xica que venia i deia: es que yo lo ato en la trona
porque yo era muy mala de pequeña y no quiero que se me apodere. I en el mateix grup n'hi havia una altra xica que venia amb la seva filleta de 9 mesos i deia, ay, yo es que trabajo todo el día y cuando llego a casa por la tarde y la veo venir gateando hacia mí con aquellos ojitos y que me tiende los brazos, i la mare del que estava lligat la mirava com dient, però què dice, no? Perquè ella no havia començat a viure la seva maternitat en tot el goig que se pot viure, no? A poc, la mare se va donar compte de que podia disfrutar el seu fill i va començar a, primera, deixar de lligar-lo, deixar-lo en terra, deixar que gatejara, agarrar-lo al bracet. I, clar, això va ser un descobriment per la mare, el plaer de tindre el seu fill al braç, i pel xiquet, el descobrir que sa mare li donava carinyo. I com els xiquets són màquines d'amor, doncs allò és mutuo. I en aquest segon moment en què n'hi havia la xarra, el xiquet no deixava eixir a sa mare a la xarra. Volia estar en ella i segurament recuperar el temps perdut. En aquest contacte, en aquest carinyo, en aquest recuperar totes aquestes vivències que són tan boniques tota la vida, però especialment a aquestes edats, el xiquet va omplir les piles, ella també, i la va deixar anar a les xarles. 3 anys donen molt de sí. Quan jo vivia en Suïssa, fixa't, fa 40 anys, allí ja era costum que l'home i la dona compartiren i treballara cada un al 50%. Si treballes al 50%, pots conciliar molt millor. Així, algunes empreses ja ho permeten, però és una novetat que costa molt de generalitzar. Jo crec que per als homes que venen, el vindre així és un canvi de mirada. És obrir un ventall nou per a d'ells i veure la criança des d'una altra perspectiva totalment diferent. És veritat que els homes que venen així, en general, són homes ja amb molta consciència de la infantesa i que ja venen amb ganes de vindre i de veure a la seva criatura en un altre ambient i homes molt implicats amb la criança de les seves criatures. Però és veritat que quan venen així se'ls obri la mirada. Un dels pares que recorde és un pare que va vindre un poc més forçat per la dona, que també els tenim. De ves i així no ho veuràs, ves i així no t'enteres. I entonces els primers dies el veus desubicat, de ai, on estic? I hi ha més dones que homes, i què tinc que fer així amb la meva criatura? I entonces es veu desubicats. I recorde també això, al final de curs, quan fèiem una miqueta de balanç, que ell va dir és que això tindria que ser obligatori per a tots els homes, perquè no sabem què és ser pare. I sobretot si som pares primerizos, va dir ell, com sóc jo, diu, és que jo no tenia ni idea. Diu, i el vindre així m'ha donat una perspectiva, m'heu parlat de coses que jo no sabia que existien, he compartit amb altres famílies, que al final això és el que més ajuda a totes les famílies, el poder compartir-ho amb altres famílies en la mateixa situació. I també va ser molt d'agrair les seves paraules. Quan vam implementar l'espai familiar Caixa dels Colors a Almassora, la meva filla treballava en una empresa de publicitat, perquè havia estudiat publicitat i relacions públiques. I coneixia el projecte perquè m'ajudava en les qüestions que jo no coneixia. En aquest moment jo estava estudiant psicologia perquè ja començava a tindre interès en saber més sobre això, sobre la ment, sobre les criatures. I jo li vaig dir, Núria, tu no voldries vindre? Va dir, no, mamà. A quin sac? Ai, perquè mira, és que necessitem, jo crec que durarà molt esta baixa i tal. No, jo estic treballant, no. Això era octubre. Com sabeu, ma mare és una persona persuasiva i persistent. Si no, no haguera aconseguit iniciar aquest projecte amb les dificultats que suposa. I en Nadal, que vam anar a Suïssa, en família, jo li deia, però bueno, per alguna cosa hauràs estudiat psicologia, no? També deu ser que... Sí, no, però la psicologia me va molt bé per als meus estudis anteriors de publicitat i relacions públiques. I era en aquesta vessant en la que jo ajudava d'alguna manera en el que podia al projecte dels espais familiars.
És un projecte que va néixer quan jo ja tenia 20 anys i, per tant, doncs jo ja era molt conscient, no?, de què era això dels espais familiars de colors. Però en un moment donat sorgeix una baixa ací a l'espai familiar, una baixa important, que ma mare considera que només la pot cobrir una persona que conega el recurs. Però bueno, vaig insistir i insistir, no diré que vaig forçar, però... I bueno, provem. Pues ma mare em va convèncer i vaig decidir deixar la feina que tenia de comunicació i vindre'm cap ací. I ha sigut molt gradual, perquè la veritat és que quan vaig començar ma mare encara estava molt involucrada al projecte, ella encara venia a les reunions, encara feia xerrades per a les mares i els pares i les persones adultes de referència de les criatures. I a poc, demanant-li ajuda, se va anar incorporant i bueno, ara pues, fa la direcció de comunicació, fa la gestió, fa l'assessorament a les famílies, fa l'assessorament a les professionals, que nosaltres això ho treballem molt. Totes les setmanes tenim reunió de totes les professionals que estan en diferents grups, d'Almassora, de Castelló, i fiquem en comú quines són les dificultats, ens autoavaluem. Però ella mai deixarà d'estar vinculada a aquest projecte, no? Al final és com un segon fill per a ella i ella sempre està ahí com a satèl·lit, està en la junta, jo sempre li demano consell quan el necessite, ella sempre em pregunta i sempre està ahí. El fet d'estar com a satèl·lit també m'ha donat una nova oportunitat perquè, per dir la veritat, com la conciliació sempre ha sigut difícil, per a mi també va ser difícil conciliar i tinc la impressió de que vaig prioritzar la faena. De fet, Núria me deia moltes vegades, mamà, és que no estàs mai a casa, quan era xicoteta, és que sempre estàs treballant. I ja quan me'n vam viure així a Barcelona, a Almassora, que Núria tenia 10 anys, ma mare, que sabia molt de criatures, me va dir, a esta xiqueta li falta mare, a la meua. No teníem espai familiar encara, ni molt menys. I el que ara Núria estiga i que tinga l'atenció de preguntar-me coses que jo estic, ja t'he dit, com a satèl·lit, però estic un poc pendent, me dona l'ocasió d'estar més en ella i dona gràcies a la vida i dona gràcies a Déu de donar-me aquesta segona oportunitat. Per a mi és molt el poder compartir ara en Núria el que segurament me vaig perdre quan era xicoteta. La mestra que va proposar als pares de Tika que havia de continuar estudiant no s'equivocava, no? Va tindre molt bon ull i així era, no? Li va donar l'oportunitat de créixer com a persona i desenvolupar allò que més li agrada, que és el món educatiu, la pedagogia. La família és la base, que és la que guiarà en els principis i valors dels xiquets i xiquetes del demà i que treballarem per la igualtat. També tenim la Caixa dels Colors, l'espai familiar, l'escola, l'Ajuntament i tots units de manera transversal aconseguirem aquesta igualtat real que perseguim les administracions. A més, si tots units com una tribu, podrem aconseguir que Almassora siga una ciutat educadora. Jo confio que la línia siga continuar com fins ara, que la nostra essència no es perga, perquè al final la nostra essència és l'espai familiar, és aquesta atenció de 9 mesos a 3 anys de criatures no escolaritzades, i a banda d'això, continuar obrint el ventall per atendre tot el que vinga, tot el que puguem i tot el que vagi sorgint. I clar, això passa perquè es continue creient en aquest projecte, que per sort, ací a Almassora, s'ha cregut durant 20 anys en aquest projecte i confiem que això segueix sent així, no?